Donar sang és molt important pels nostres malalts. Jo els animo a fer-ho. Dos tipus de malalts fonamentalment que tractem nosaltres necessiten sang. Són aquells malalts grans en els quals el seu moll d'os no produeix prou hematies i poden sobreviure gràcies a les transfusions periòdiques. L'altre gran grup són malalts més joves que tenen leucèmies o altres malalties malignes de la sang que necessiten quimioteràpia i un trasplantament de moll d'os i que durant el temps en què estan sota l'efecte d'aquests tractaments necessiten sang, necessiten plaquetes, necessiten altres components sanguinis per poder tirar endavant amb la seva malaltia sota aquest tractament. Per tant, una vegada més, els animo a donar sang.